En una excavació arqueològica, una de les feines que s'ha de fer és la documentació gràfica. Abans d'excavar qualsevol unitat estratigàfica, el que fem és una fotografia on posem una pissarra amb les sigles del jaciment, en aquest cas seria el quadre 12, que està dividit en quadres, i el que anem a fotografiar. En aquest cas hem fet una foto planimètrica, en aquest cas el número 7. Dintre del procés de documentació, trobem, en aquest cas, hem fet una foto planimètrica, la que hem anotat abans, la número 7. Un company meu ja va fer una esmena, ja haveu vist aquesta tomba en aquell moment. Ara ja s'ha excavat, ara el que tenim ara ja s'ha tret, el que és l'enterrament, i el que tenim la fosa. Doncs per fer la documentació gràfica en 3D, que estem fent ja des del 2016, si us hi fixeu, hem ficat 4 dianes que l'envolten, i el que fem amb l'estació és llegir les coordenades reals UTM d'aquestes dianes i després amb l'ordinador fem la rectificació d'aquesta imatge. Aquesta rectificació ens permet convertir una imatge en un fotopla. Bé, doncs ja tenim la fotografia feta. El que anem a fer ara, amb aquestes dianes que us ho explicava abans, anem a llegir-les, que es diu. Es tracta amb l'estació total, un cop estacionada, apuntem cap a les dianes i amb aquests valors que ens dona l'estació total podem georreferenciar el que és la imatge i a més donar-li propietats mètriques. Un cop ja fem les fotografies i hem fet la lectura de l'estació total, el que fem és processar les imatges al laboratori i això ens permet la feina de camp poder-la estar treballant durant tot l'any. Un cop processat el model al laboratori, en aquest cas concret ens permet que l'enterrament poder-lo visualitzar des de diferents angles. Si és com si una foto estàtica només podríem veure el que ja s'ha fet en aquell moment, aquella fotografia, el model 3D el que ens permet és veure des de diferents angles. Les avantatges de les tecnologies digitals permeten una documentació més exhaustiva i a més agilitza el treball de camp, ja que permet treballar després del laboratori un cop l'excavació s'ha acabat.